L'altre dia vaig anar a pagar un impost al banc. Era el darrer dia per fer el pagament. Quan estava a la caixa, el caixer em va dir: «És el darrer dia de pagament». Aleshores em vaig girar cap a la cua i, tot mirant a l'infinit i amb ulls vidriosos, vaig dir: «Alguns no ens toca més remei que esperar el darrer dia». Ningú em va fer cas, cap comentari. Es van quedar tots indiferents, com ara quan hi ha un bitllet de 500 euros al terra i tothom dissimula abans de llançar-se a agafar-lo. Els diners, de fet, són un bon sistema de deixar la ment concentrada. Millor que la meditació i el mindfulness. Aquest tipus de comentaris on exaltes les teves misèries funciona millor si et manquen algunes dents i vas mal conjuntat. Però jo portava una camisa de disseny que semblava bona i tot, i si arribo a ensenyar el meu mòbil de Samsung gamma alta que em van regalar, llavors potser fins i tot m'haguessin criticat. El que passa és que aquestes frases millor evitar-les, perquè més aviat t'acaben frustrant. I a la sortida del banc vaig omplir el dipòsit d'aigua per netejar els parabrises. I fa una oloreta de lavanda o d'altres herbes que aviat, de darrere dels matolls, van començar a aparèixer bitxos amb l'olfacte molt fi de tota mena. Papallones, formigues, fins i tot una sargantana. I és que avui en dia tot té aromes, com en els gels de dutxes herbals, que desprenen tot tipus d'olors. Coco, pinya, mango... Fan tan bona olor que la dutxa s'allarga, perquè no hi ha més remei. Perquè posposar pagaments i avançar plaers és el pa nostre de cada dia.